A Bonpreu i Esclat hi trobaràs la millor fruita ecològica d'estiu. Préssecs, nectarines, pruna groga i vermella, paraguaià, síndria i meló de pèl de gripau. Aquests productes estan cultivats segons les normatives de l'agricultura ecològica de Catalunya, respectant la terra i el procés de maduració de cada fruita. La fruita ecològica no està tractada amb hormones ni productes fitosanitaris. Es tracta d'aliments 100% naturals amb tot el sabor i propietats. La nostra fruita ecològica arriba dels camps de Tarragona, Lleida i Baix Llobregat. La cooperativa de Soses a Lleida selecciona les millors nectarines, préssec d'aigua, préssec groc i paraguaià, perquè les puguis gaudir en el seu punt òptim de maduració. De Bercamp Fruits a Cambrils ens porten la síndria ecològica sense llavors, que és molt dolça i cruixent. Bercamp Fruits són reconeguts a nivell europeu per treballar de manera sostenible. La cooperativa Agrosocial Mans és el nostre enllaç amb els productors. Ens fan arribar la fruita ecològica en una safata i una malla de cotó biodegradables, un envàs innovador i sostenible que ha rebut nombrosos premis. A Bonpreu i Esclat trobaràs la millor fruita ecològica d'estiu, amb sabor intens, 100% natural, saludable i respectuosa amb el medi ambient.